Hola, benvinguts i benvingudes. Amb la celebració dijous passat del ple de setembre, s'enceta un nou curs polític a la nostra ciutat. Com és natural, Canal Terrassa Vallès seguirà fil per randa l'actualitat política municipal a través dels nostres serveis informatius, del programa La Ciutat a Fons i també d'aquest espai del debat obert que amb caràcter mensual convidarà els portaveus dels grups municipals presents al nostre consistori. Avui ens acompanyen el senyor Amadeu Aguado, del Partit dels Socialistes de Catalunya, benvingut. Com anem? El senyor Josep Rull, de Convergència i Unió, benvingut. Moltes gràcies. El senyor Gabriel Turma, del Partit Popular de Catalunya, benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut també. Què tal? El ple de setembre va aprovar la condonació per part de l'Ajuntament de dos crèdits a la Societat Municipal d'Habitatge per valor de gairebé 14,5 milions d'euros que se sumen als 2,5 que ja es van perdonar el novembre del 2012. I van votar a favor els equips que conformen l'equip de govern, és a dir, PSC i Iniciativa Verds, i s'hi van oposar frontalment Convergència i Unió i el Partit Popular. El deute de Terrassa Habitatge supera els 100 milions. És una situació realment complicada que per alguns grups posa fins i tot en qüestió la viabilitat de la societat. Els diversos partits discrepen notablement sobre quines serien les fórmules més adients per reconduir aquesta situació. I aquest serà el tema que centrarà aquesta primera part del debat obert. Senyor Aguado, per què es va prendre aquesta determinació de condonar el deute? Bé, jo penso que més que davant d'una decisió econòmica, estem davant d'una decisió social. Quan parlem de condonar, perdonar, el deute també és molt relatiu, perquè estem parlant d'una empresa municipal, és a dir, que aquella empresa ja té el capital, és municipal. O sigui, estem parlant dels mateixos diners destinats a una societat que fins ara podia desenvolupar-se correctament, però la situació de crisi fa que en temps difícils aquesta societat doncs, no pugui desenvolupar-se adequadament. I el que es fa, doncs, al ser una empresa municipal, és dotar-la perquè, diguem-ne, continuï realitzant els seus objectius. Objectius socials. Estem donant molta importància a una operació econòmica, de la mateixa manera que podem donar importància a aquells diners, quan entrem en els debats de pressupostos o en els anteriors, que destinem a polítiques socials. Quan parlem de l'habitatge, l'entenem com a política social i el que fem és mantenir-nos en aquesta política social, simplement perquè també l'Ajuntament de moment té aquesta capacitat de tirar endavant amb les seves polítiques socials, en aquest cas d'habitatge, és una situació greu que pateixen molts ciutadans i moltes ciutadanes de Terrassa, i les altres solucions econòmiques que se'ns plantegen simplement ens desvien d'aquest objectiu social. Esclar, si fem la foto de dir l'Ajuntament perdona, l'Ajuntament continua amb les seves polítiques socials, l'Ajuntament per fer polítiques socials s'havia estructurat i dotat d'una societat municipal que tenia els seus propis recursos i ara aquesta societat municipal, que els seus propis recursos també eren de l'Ajuntament, el que es fa és equilibrar-la, ajudar-la per continuar ara més que mai amb aquestes polítiques socials de vivenda. És així de simple. Senyor Rull, vostès, Convergència i Unió, s'hi van oposar a aquesta condonació i fins i tot van demanar que es retirés de l'ordre del dia aquest punt per considerar que era gairebé una negligència. Per què? Sí, ho és perquè en aquests moments, amb l'actual estratègia de l'equip de govern, considerem que l'habitatge de Terrassa és inviable, absolutament inviable, i s'ha optat per una alternativa que és extraordinàriament conservadora i que ens porta enlloc. Estem parlant d'un endeutament que supera els 100 milions d'euros. Bàsicament, estem endeutats davant dels bancs i davant sobretot d'una entitat financera. I el que hem de veure és com ho podem gestionar això justament per garantir aquest objectiu social a què feia referència Amadeu Aguado. Nosaltres considerem que tal com s'està fent en aquests moments, justament estem posant en risc aquest objectiu social. De fet, en aquests moments l'habitatge de Terrassa té poc marge de fer política social, té molt poc marge de poder baixar els lloguers i fer que siguin lloguers competitius respecte als que hi ha al mercat privat, perquè si baixa els lloguers no pot pagar la hipoteca que tenim davant de les entitats financeres. Què plantegem nosaltres? Doncs plantegem un canvi de plantejament, un canvi d'estratègia molt més considerable, que vol dir renegociar un nou refinançament amb les entitats financeres i utilitzant un punt d'audàcia i un punt de força, i fins i tot fent una negociació prèvia amb una situació de concurs, per entendre. O hi ha una quitança d'aquest endeutament que té Terrassa Habitatge o serà del tot insostenible. I per tant nosaltres el que diem és apretem fort les entitats financeres, plantegem d'arribar a un escenari que s'hagi de renegociar el finançament,
que es dugui a terme aquesta quitança i que, evidentment, puguem dur a terme polítiques autènticament socials. En aquests moments estarem dedicant un volum molt important d'esforços a aguantar pràcticament un moribund. I aquesta és la situació de fons. I això té una data límit. Si en aquests moments no anem ràpid en fer un canvi radical d'estratègia, pot passar que s'acabi aprovant la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració, ja sigui o a nivell de l'Estat o a nivell de la Generalitat, que diu que una empresa que tingui 2 anys de pèrdues com Somatesa s'ha de dissoldre. S'ha de dissoldre. I després tenim un problema extraordinari, perquè vol dir que ens quedem pràcticament sense res. Per tant, l'estratègia de l'equip de govern, amb l'embolcall d'un discurs pretesament social, és tirar pilotes endavant sense aturar-se i sense plantar-se. A més, tenim una auditoria, és la raó per la qual el grup municipal de Convergència i Unió va deixar el Consell d'Administració de Somatesa, que diu, escolti, això no és viable. Tal com ho estan fent, o canvien d'una manera molt substancial l'estratègia, o això no és viable. I per tant, coincidim amb el que diu Amadeu Aguado, objectiu preservar el caràcter social d'aquest instrument, però discrepem radicalment amb l'estratègia per poder-ho... Després hi aprofundirem en les diferents estratègies. Senyor Turmó, el Partit Popular, per sintetitzar-ho una mica, va dir no podem mantenir una societat municipal a qualsevol preu. No? Sí, per això vostès van votar en contra. La afirmació seria que a qualsevol cos, i enllaçant amb la intervenció del senyor Aguadó, no, i amb la part final del senyor Rull, indubtablement jo penso que tots compartim la necessitat de polítiques socials i de polítiques socials a l'àmbit de l'habitatge. Llavors la qüestió és quin és l'instrument i quina és la millor manera de fer-ho. Però aquí el que no es pot oblidar és un històric, feia referència al senyor Aguadó, i és un debat que ja es va produir el dia del ple, que és un dictamen de contingut profundament social. Sí, però és un dictamen amb un contingut econòmic, i això és indubtable. Estem parlant de la condonació, vostè em feia referència a la presentació, que és perquè s'entengui que s'han perdonat, en aquest cas, 2 crèdits que tenia l'Ajuntament amb la Societat Municipal d'Habitatge. I aquesta qüestió no és nova d'ara, és a dir, la problemàtica de la situació econòmica de Somatesa, la dificultosa situació en què es troba, cada cop, en aquests moments nosaltres entenem que ens planteja dubtes de viabilitat, ve de fa uns anys ja. Un dels crèdits que es va condonar, el de 10 milions i mig, es va acordar en un ple el novembre de 2010. L'altre, de quasi 4 milions d'euros, que es va haver de demanar per pagar proveïdors, és a dir, clients, per entendre'ns, és d'un acord de setembre de 2011. I el novembre de 2012 es condona una pòlissa de crèdit de 2 milions i mig. Per tant, estem parlant ja d'una sèrie d'anys que portem arrossegant una situació molt complicada, amb informes de viabilitat, amb solucions, amb alternatives, i que porten... i és com nosaltres ho veiem, amb la presa de decisions que s'estan adoptant en la línia de condonar aquests préstecs que s'han fet des de l'Ajuntament a una pèrdua, en definitiva, de diners per les arques municipals, quan també des d'altres àmbits, o en aquest cas, si de cas ja ho comentarem més endavant, s'han plantejat, el senyor Rull en feia referència a alguna alternativa, perquè aquí la clau està amb el deute que té la societat i com es pot renegociar la situació en la que ens trobem. Per tant, hi ha un històric que no podem oblidar, que ens porta, i aquesta és la reflexió, que en menys d'un any, i això és així, l'Ajuntament perdona més de 17 milions d'euros a Somatesa, que tot i així no ens poden garantir la viabilitat, que des de l'any 2010 ja portem prenent mesures, diguéssim, extraordinàries per garantir la continuïtat de l'empresa, i estem el 2013 encara prenent mesures extraordinàries. Quina és la sensació? Que estarem prenent mesures extraordinàries cada any. No veiem que aquesta línia d'actuació que s'està prenent des de l'equip de govern, segurament amb bona voluntat, indubtablement, però que sigui l'encertada. I per tant, el que diem és, a qualsevol cost, no. I vam fer una pregunta que reiterem aquí. Quants milions està previst que hagi de portar l'Ajuntament perquè aquesta societat, en un seguit d'anys, sigui viable i funcional? Que ho diguin, perquè segons els números i en diferents escenaris és per esgarrifar-se. Per tant, s'han de buscar alternatives. Encara que siguin complicades, però s'han de buscar alternatives i, per tant, aquesta no és per nosaltres la bona, perquè en definitiva perjudica a la ciutat de Terrassa en quant que suposen molts milions d'euros que deixen de formar part del pressupost de l'Ajuntament. Senyor Pérez, quin és el seu punt de vista? No és la primera vegada que aquest tema el debatem internament, públicament, l'altre dia en el ple, i per tant encara és hora que pugui escoltar tant del Partit Popular com de Convergència i Unió l'alternativa. És a dir, ells estan dient, escoltin, és d'una audàcia, o sigui, el tema de la condonació, el tema de perdonar...
¿Por qué no renegocien vostès? ¿Por qué no entran en un tema de quitança? Ho acaba de dir el senyor Rull ara. O sigui, la viabilitat d'aquesta societat, és veritat, o sigui, és una societat complicada, si entressin en el sector privat, moltes han entrat en un tema de dació en pagament, amb les entitats financeres, etc. Però aquesta no és una mercantil qualsevol. Per tant, aquest és el primer element de diferència. No estem parlant d'una societat o d'una empresa doncs, com qualsevol altra promotora. Darrere hi ha, malgrat no els agrada escoltar-ho, doncs, polítiques socials d'habitatge. Aquest és un instrument que fins fa molt poc ha funcionat. Ha funcionat fins i tot amb Consell d'Administració, on hi havia representats els grups de l'oposició, que ara han marxat, amb debats plenaris, amb aprovacions en el ple, on es demanaven la demanda de crèdits per poder-se hipotecar, per poder construir habitatge públic o per poder comprar sòl i, per tant, per fer habitatge. Sí, per fer d'alguna manera política d'habitatge des de la perspectiva de lo públic en la nostra ciutat. I aquí hi ha hagut unanimitat. Què passa? I a més, des d'aquesta perspectiva, mai, fins als últims anys, hi ha hagut aportació municipal cap a la societat. L'Ajuntament tenia la capacitat de poder-se autofinançar o poder-ne cobrint les despeses dels seus crèdits amb els habitatges que venia. El tema ha variat moltíssim. Aquí, a Madrid, perquè jo obro un parèntesi, podria obrir també el debat d'aquells aeroports en els que no entren avions, d'aquelles autopistes en les que no passen cotxes, d'aquells trens en els que no porten passatgers, o sigui que el tema d'alguna manera és molt més ampli. No? Clar, no hi ha mercat, per tant, la ciutat és incapaç ara de poder generar ingressos per poder retornar el seu deute. I per tant, cosa que no havia fet abans, va i demana una aportació per part del propi Ajuntament. No oblidem que la societat és 100% capital municipal, que només hi ha un únic soci majoritari, que és el propi Ajuntament. Per tant, vostès han condonat el deute. No, no, nosaltres hem intentat buscar l'equilibri econòmic de la societat per evitar perdre patrimoni, un. Dos, donar marge, donar temps per poder mantenir aquest patrimoni. El senyor Rull deia... No, escolti, el patrimoni. No, que vostè, dotat fins les celles. No, però com no, vol que podem entrar a parlar d'altres societats o d'altres agències de la pròpia Generalitat, etcètera, etcètera. O sigui, aquí podem obrir una mica més el zoom, una mica més a l'objectiu. Deia, no, per què no renegocien? Què es pensa, que no s'està fent? Què es pensa, doncs, que hi ha una actitud passiva per part del propi Ajuntament? Què es pensa? Doncs, bueno, i en tot aquest procés s'han canviat els interlocutors per poder negociar. Recordin vostè doncs, que aquí hi havia una Caixa Terrassa que passa a Unim que passa al BBVA. Per tant, aquí hi ha hagut també canvis d'interlocutors i canvis de la presa de decisió que s'allunyen cada vegada més del territori i, per tant, hi ha unes certes dificultats. Què es pensen? Que no hem plantejat tema de carències, tema de quites? Què ens diu a l'altra part? Soft, absolutament. Això ho diu, clar, això ho diu vostè, clar, que no ha estat en cap taula negociadora. Tots. Això ho diu vostè, que s'atreveix a situar... Doncs plantegi realment el tema que, amb la boca petita, en tot cas, plantejo aquí o plantejo via resolució en el ple, escolti, miri, anem aquí amb un concurs de creditors. Un concurs de creditors. Sí, estan dient això, anem amb un concurs de creditors. Estem dient això. Per tant, sí, no amb un preconcurs, sinó fort, estan dient no, anem amb un concurs de creditors i, per tant, liquidin vostès la societat. Si anem amb un concurs vostè de creditors... Vostè creu que les entitats financeres estan disposades que a portar-se un concurs de creditors? No parlin tots l'hora, sisplau, que des de casa no entendran. Acabi, senyor Pena, i després... No hi ha alternativa, ja la té l'alternativa. Vostè m'està dient, anem amb un concurs de creditors. Situació d'un concurs de creditors. Evidentment, aquí n'hi ha diferents, hi ha entitat financera que té, majoritàriament és una, que té un deute o que tenim un deute amb aquesta entitat financera. Què diu? Vengui vostè per sota de mercat, vengui vostè l'habitatge, en funció del que vengui vostè, doncs farien una quita, però vostè encara mantindria el deute amb aquesta entitat financera. Jo, que sóc generosa entitat financera, perquè vostè m'ha mig espantat amb el tema del preconcurs, li tornaria a refinançar el deute, és el que està dient l'entitat financera, i per tant vostè, una vegada feta la quita, tindria un deute amb mi, entitat financera, que m'hauria d'anar pagant amb els interessos que calguin, amb els passos que calguin. Però amb aquest procés hauríem perdut el patrimoni.
En aquest procés haurien perdut el sol. I en aquest procés haurien entrat o entrarien en un conflicte social. Contrastem una mica aquesta visió, senyor Rui. Que no el tenien el patrimoni, perdoni, perdoni. Anem pagant la hipoteca o no? Però la hipoteca, el problema és que no generen recursos suficients per pagar la hipoteca. Anem pagant la hipoteca o no? I no, en aquests moments no es pot fer política. I segona pregunta que li faig. De la mateixa manera que tenim aquest municipi, té aquest instrument, que és la Ciutat Municipal d'Habitatge, n'hi ha d'altres d'arreu d'Espanya, d'arreu de Catalunya, que ho tenen. Posi'm un exemple de quina societat, 100% pública o mixta o el que sigui, ha entrat en un concurs de creditors. Un. No, senyor Rull, senyor Guado i després senyor Turmó. Molt bé. Aquí el problema és que no es pot fer aquesta política social. És a dir, la Societat Municipal d'Habitatge va ser concebut per ser competitiu respecte al mercat privat. I en aquests moments nosaltres no podem ser competitius respecte al mercat privat. Per tant, perquè els lloguers... Esperis un moment. Perquè els lloguers que ofereix la Societat Municipal d'Habitatge estan a preu de mercat lliure. Al contrari, per sobre del mercat lliure. Parlem de lloguers. És a dir, per sobre del mercat lliure no podem fer polítiques socials a fons, que això és el que seria imprescindible en aquests moments a la ciutat. Per tant, aquesta és una constatació objectiva. Tenim un instrument teòricament per fer política social que no en fa de política social. El mercat lliure, determinades promotores que no són de l'Ajuntament, ofereixen habitatge a lloguer molt més barat del que ofereix la Societat Municipal d'Habitatge. Per tant, primera constatació. Segona, amb l'estratègia aquesta diu renegociar. Qui surt beneficiat d'aquesta decisió que pren l'actual equip de govern? Qui surt beneficiat? Bàsicament són les entitats financeres que es miren amb complença aquesta actitud de l'Ajuntament de dir, bueno, escolti, no pateixin que nosaltres hi anirem aportant recursos en una negociació que no ens porta enlloc, entre altres coses perquè tenim una espasa de Damocles i abans hi he fet referència, que vol dir que aquí dos anys o resol mínimament això o som capaços de canviar molt l'esquema o finalment serà l'Administració General de l'Estat o la Generalitat de Catalunya. En virtut d'aquesta nova llei. Exacte, en virtut d'aquesta nova llei, que diuen, escolti, s'ha acabat el tema. I aleshores, el problema és que ens pot passar que haguem de dissoldre aquesta entitat. Tercer element, quina és l'estratègia que nosaltres fem? Insistim, on anem amb totes les conseqüències i amb força davant de les entitats financeres, dient, escolti, concurs de creditors, li interessa a les entitats financeres? No, ni molt menys, ni molt menys. Intentem afrontar la negociació no d'una manera allò de dir escolti, miri, anem fent... Anem... No, diguem-ne amb força, amb força. I aquesta és la potència negociadora que té l'Ajuntament. Clar que nosaltres no volem perdre patrimoni, clar que nosaltres no volem perdre els actius. El que diem és o hi ha algun canvi d'estratègia per renegociar i per refinançar o ens treuen una part d'aquests 100 milions que ens cauen com una llosa o això és inviable. El senyor Pérez diu no, vostès no tenen alternativa. I tant que la tenim l'alternativa. Sí. El que constatem és que vostès continuen amb una via que és una via morta, que no porta absolutament enlloc. I a més tenim una auditoria que hem encarregat nosaltres mateixos com a Ajuntament que avalen justament això que estic dient. I per tant, vostès continuen, pilota endavant, ara són 14 milions d'euros, clar, 14 milions d'euros que ens impedeixen de destinar-los a fer d'altres coses que en aquests moments són imprescindibles per la... Això no és veritat. I tant, i aquesta és la situació concreta. Nosaltres vam plantejar un ple extraordinari i vam debatre fons en aquest ple extraordinari i vam presentar justament quatre iniciatives que anaven en aquesta línia, d'oferir l'alternativa. El que no s'hi val és, amb aquest vernís de les polítiques socials, que no les estem fent en aquests moments, amb aquest vernís d'anar cap a una posició que abans vostè em preguntava, diu, ho han titllat d'irresponsable. Claríssimament, ho titllem d'irresponsable perquè al final acabarem perdent amb aquest procés bous i esquelles i no podrem fer la política social que la ciutat necessita. Senyor Guado. No, jo anava a començar amb uns altres aspectes, però esclar, no es pot dir que podem destinar 14 milions d'euros a altres polítiques. Escolti, senyor Rull, això ho explica a les 1.000 famílies que viuen en pisos de la societat. En tot cas, el que fem és preservar-ne el seu futur. I millor opció que aquesta, evidentment, que n'hi ha i les estem fent. I fins i tot aquí està la solvència del propi Ajuntament de Terrassa, que un esmentat concurs de creditors posaria en dubte. I amb això no volem ser-hi de moment. Mirin, les polítiques socials sempre seran inviables econòmicament. Ja neixen per això, per ser inviables. Escolti, les polítiques socials no són un negoci. La Ciutat Municipal d'Habitatge no és una immobiliària.
I el que fem que és defensar allò que ha pagat tothom, perquè quan parlem de la societat municipal d'habitatge, estem parlant d'una societat municipal amb els diners de tothom. I el que fem és preservar aquella inversió que de forma global es va fer en habitatge, com de la mateixa manera una família davant de la bombolla immobiliària va fer la seva inversió. I aquesta bombolla l'ha patit multiplicat pel nombre d'habitatges la pròpia societat, com l'ha patit totes les societats municipals en el país, el propi Incasòl de la mateixa Generalitat o l'agència LACA. Escolti'm, siguem més seriosos i més responsables. I situem, jo no vull perdre amb els números, escolti'm, no volem donar als bancs allò que després gestionaran ells, hi ha la protecció d'una política d'habitatge, hi ha la garantia d'aquella persona que un moment donat no pugui pagar el lloguer, hi ha una protecció de política social. Els bancs ara aplaudeixen amb les orelles. No té l'acció directa que podria tindre un banc. És veritat, també, com diu la llei, que aquesta llei que ens pot venir, en el cas que arribés, jo penso que seria tant l'atzucac que posaria tantes societats a nivell del país, de diferents ciutats, que s'hauria de gestionar de totes maneres menys utilitzant la bancària. I en aquest sentit, evidentment, es faria tot menys perjudicar. Aquí hi ha un patrimoni, hi ha una inversió de la ciutat en habitatge social. I aquest patrimoni, la nostra obligació és defensar-lo. Defensar-lo amb aportacions municipals que de moment ara podem sostenir. Quan es parla que l'acció social és insostenible i és inviable, escoltin, bueno, de fet la Generalitat ja ho fa amb les seves polítiques, beques menjador, retalls en tots els aspectes socials, evidentment, aquesta és la seva política, però aquesta no és la nostra política i apostem per aquesta injecció. Però qui es beneficia aquesta política social? Intravenosa. Quines famílies que no tenen recursos poden accedir a habitatge competitiu? Està parlant de política social. Es protegeix el patrimoni de l'Ajuntament i no es protegeix els interessos dels ciutadans. Ja li contestaré després. Ja li contestaré després. Jo penso que Convergència i Unió i el Partit Popular són víctimes d'una decisió que prenen en una taula en un moment al voler marxar d'aquesta societat i ara ho estan justificant en l'àmbit econòmic. És la mateixa sensació que percep la societat, que són aquells veïns que quan no es pot pagar la comunitat, quan no es pot pagar la neteja de l'escala i quan no poden pagar el manteniment del ascensor, marxen d'ella. Jo aquí un primer matís respecte a aquesta última afirmació. Marxant de la societat perquè hi ha un informe, un esborrany d'auditoria, que el que ens està dient no només és que no sigui viable, sinó que posa en dubte els números de la societat. Si hem de començar a parlar amb vehemència de la situació, quan s'ha de parlar amb vehemència? Posa en dubte els números de la societat i el valor del seu patrimoni, el que vostè tanta referència feia al senyor Pérez, perquè jo els pregunto quin és el valor del patrimoni de la Societat Municipal d'Habitatge. És que nosaltres en aquests moments no ho sabem. Posa en dubte, la seva argumentació és confondre i barrejar moltes qüestions. Parlen de les societats com a instrument. És que aquest seria un tema a part i que seria un objecte d'un altre debat i que precisament la llei que vol racionalitzar, en aquest cas l'imposava el govern del Partit Popular, però amb la línia que comentava no sé com serà la de la Generalitat, racionalitzar el sector públic i l'administració, precisament el que no vol precisament és que s'articulin mecanismes i instruments com les societats, que són evidentment en quant a endeutament diferenciats del que és el pressupost ordinari de l'Ajuntament, perquè això no s'ha d'oblidar. El deute de les societats, oi que no computa per l'endeutament de l'Ajuntament? No hem d'oblidar per què serveix també l'instrument de les societats? No, perdonem, tenim un entramat societari municipal que si tot el deute de les societats municipals de Terrassa assumés el propi de l'Ajuntament, estaríem parlant d'uns números molt, molt, molt delicats a nivell d'administració. Per tant, les coses sobre la taula i tal com són. Per tant, no em diguin que és un instrument que es va... No, perdó, precisament és un instrument que es crea en el seu moment per evitar que l'endeutament computi amb el que seria el pressupost ordinari. La protecció oficial està garantida, em sembla que el senyor Rull ja ho ha expressat, i aquí el que s'està parlant, i el que nosaltres també entenem que s'ha vingut parlant des que ens estem reunint, hi ha hagut diferents comissions, etcètera, és d'una posició de força de l'Ajuntament de Terrassa, l'Ajuntament de la quarta ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, d'una posició de força a l'hora de renegociar un deute. És que ho estem fent. Jo que vaig assistint a les diferents reunions sobre el seguiment d'aquesta situació i dels diferents plans de viabilitat que es van exposant, la sensació que tinc és que cada cop tirem passos enrere. Cada cop tirem passos enrere, perquè els escenaris que ens dibuixen en un moment determinat són uns. És a 10 anys, a 5 anys potser,
12, pum, al final, a 3 anys, què passa? És que sempre tira enrere l'Ajuntament de Terrassa. Per tant, si des d'una persona fins i tot experta o especialista en una matèria, que és el dret mercantil, s'està plantejant, i també un suport amb informes mercantils, que hi ha alternatives, com podria ser la figura del preconcurs... Digue-li a una família que no pot pagar el pis, que no sap negociar. Però és que està fent demagògia. Aquí el que estem dient és aconseguir salvar la situació sense perdre diners o perdent el mínim possible de diners. En tot cas, dos matisos, perquè també parlava el senyor Pérez de que hi havia unanimitat amb molts matisos, i fent referència que això ve de fa anys amb diferents dictàmens que s'han adoptat al ple, i nosaltres, a més, específicament, i ho vaig recordar el dia del ple, votàvem a favor d'algun d'aquests dictàmens de la concessió de crèdit a la societat, perquè eren moments molt delicats, perquè se'ns plantejava com a solució per garantir la viabilitat de l'empresa, i dèiem, de manera forçada, i sentim-nos molt incòmodos, però per responsabilitat votàvem a favor. El que no pot ser és que any rere any, senyor Pérez, any rere any hem de prendre mesures extraordinàries. Si any rere any hem de prendre mesures extraordinàries i totes costen diners a l'Ajuntament, és que algú s'està fent malament. I torno a insistir, en menys d'un any, 17 milions d'euros perdonats. Són 17 milions d'euros que ja no estaran a les arques municipals. Això és el que ha de fer la ciutadania. I la pregunta és, quants milions més? Aquesta és la pregunta. M'ho poden dir? Queda formulada, senyor... Vostè preguntava abans, quin és el patrimoni de la societat? 143 milions d'euros. Vostè està dient, perdin això. Vostè està dient, malvenguin el patrimoni. Sí, vostè està dient, malvenguin el patrimoni, perdin el patrimoni, però mantinguin el deute. El senyor, el deute que quedi una vegada malvenut el patrimoni i fer la quita. Què és el que li passaria a qualsevol família que, fruit d'un desnonament, sigui ha cobert una part de la hipoteca que tenia amb l'entitat financera, però encara arrossega el deute amb aquella entitat financera. Estan dient això. O vostè està dient... Estem dient és actuem en aquest sentit per no perdre-ho. No, vostè diu, no, és que vostè no està negociant cop de força. Però què es pensa? Negociant en una situació de feblesa extraordinària. Que no s'està fent. Els grans beneficiaris de la seva estratègia són els bancs. Qualsevol preconcurs... Els pretesos progressistes beneficien les entitats financeres. Podria acabar i després parlarem de la privatització. O sigui, qualsevol preconcurs, el 90 i molt per cent, acaben amb concurs de creditors i, per tant, amb liquidació i, per tant, amb pèrdua del patrimoni. Vostè diu, deixin de pagar la hipoteca, estan dient. Clar, deixin de... No, o sigui, evidentment. Després hem d'acabar demanant crèdits a les entitats financeres per un deute que també tenien amb la Generalitat de 24, de 20 i pico milions d'euros, perquè, clar, com que no tenim tresoreria, hem d'anar a buscar aquests crèdits a les entitats financeres amb les que a vegades després... Això es pagarà aquest trimestre, ja ho sap. Sí, miri, li agafo... Sí, ja ho veurem. La vicepresidenta del govern. Amb 600 milions d'euros hem de pagar... A Terrassa li falten 21, 22 milions d'euros. 21.656. Els pressupostos generals de l'Estat encara coneixem, és complicat. Xifra de divendres. Deixi'm acabar. La gran majoria de polítiques socials, ja no dic d'habitatge, tenen compensacions o bonificacions públiques. Li poso un exemple. Aquí hem situat molt el tema de l'habitatge. Vostè abans ens situava a TMS. La ciutadania paga el 100% del cost del transport, sí o no? Quan diu privatització vol dir que la gestió privada d'un servei públic és el dimoni. La ciutadania paga el 100% del bitllet del transport públic o està bonificat? No, molt bonificat. Per part d'aquí, per part de tothom, amb els impostos. Continuo. Taxa de residus. La ciutadania paga el 100% de la taxa de residus? Sí o no? Vostè, quan parla de privatització, què ens està dient? Deixi'm acabar. Què vol dir? No, el que li estic dient és que la major part dels serveis tenen una compensació o una bonificació. Sí o no? Escoles bressols, poso un altre exemple. La ciutadania paga el 100% del preu de les escoles, per cert, la Generalitat s'està retirant o s'ha acabat de retirar o té intenció de retirar-se de la seva aportació, o escola de música. La Diputació de Barcelona... No, perdoni, estic parlant de la competència recollida amb la Llei d'Educació de Catalunya, recollida amb la responsabilitat que té la Generalitat, administració educativa competent, amb aquest tema. No em parli de la Diputació, no m'expliqui ara sopars de 3 euros. No, jo parlo del que marca la Llei d'Educació de Catalunya. Per poder proveir un servei públic. No, vostè se l'han tret a sobre i li han situat a la Diputació. Li han situat a l'administració local, Diputació de Barcelona. Diputació de Barcelona. Vostès defensen els instruments encara que l'objectiu no sigui fer política social. De la mateixa manera, i li he posat 3 exemples i podria col·locar-li una llista més llarga. Li he dit taxa de residus, li he dit transport públic, li he
he dit el tema de escuelas, etcétera, etcétera. De la mateixa manera que aquí hay bonificación, compensación, etcétera, amb el tema de habitatge, ara, ara porque abans no existía, porque abans la ciutat s'ho podia generar el seu equilibri, ara hi ha aquesta bonificació. Amb quin objectiu, vostè deia? Es que no poden fer polítiques de lloguer. I tant, vostè, el Partit Popular, vostè, Convergència i Unió, el Partit Popular i els dos partits de govern votaven fa relativament poc un reglament a l'Ajuntament de Terrassa justament per generar ajuts, bonificacions, per acabar amb un lloguer per sota de preu de mercat, que les famílies, amb més, i està regulat... Més enllà de la sumatesa. No, perdoni, i estem parlant d'habitatge, i estem parlant d'habitatge patrimoni de la societat. Per tant, i vostè ho votava, el seu grup votava justament aquest mateix tipus de reglament. I en relació al que deia vostè, o el senyor Rull, com afecten aquests 14 milions? No afecten, perquè no estaven contemplats amb el pressupost del 2013. No hi afecten. O sigui, no és allò que ara haurem de retallar 14 milions perquè estaven en la part d'ingressos. Si no es condonen, no s'haurien de tornar. Si no es condonen, no s'haurien de tornar. Perdoni, el patrimoni, el patrimoni és de la societat. La irresponsabilitat és el mateix que passa amb el parc audiovisual. I la irresponsabilitat i l'avinguda de Barcelona, en tot cas, és el que estan plantejant vostès. Juguin, donin un cop a la taula, a veure què passa. No, és que és molt més seriós del que estem dient. Perquè darrere d'aquests 900 hi ha habitatges, hi ha famílies, hi ha persones que tenen hipoteques, que tenen la protecció social del propi ajuntament. La protecció social que està garantida. I acabo, això ho dirà vostè. En la mesura que entra en un concurs de creditors, ho dirà vostè, no? Està garantit sempre, senyor Pérez, sempre. Això ho dirà vostè, no, demostri que està garantida. En la mesura que vostè entra en un concurs i, per tant, perd i passa a propietat d'una entitat financera, la protecció social està garantida. Vostè pensa que l'entitat financera a més tindria interès en adquirir aquesta? No, és que aquesta és la clau. Aquesta és la clau. Per tant, és molt fàcil instal·lar-se en aquest discurs en el que un situa un titular, l'Ajuntament perd 14 milions d'euros perquè li condona la societat. El titular no l'hem fet nosaltres, el titular l'han fet els mitjans de comunicació de la ciutat, i tots han anat amb la mateixa línia. Anem a les actes del ple. Vostè va amb la línia aquesta? Han recollit el que vostès han expressat i ja està. Ha quedat clara la seva posició, senyor Rull, sisplau? Primer, un primer debat, que és bàsicament aquest fariseisme que té Iniciativa per Catalunya quan parlen de privatització. Cosa absolutament terrible. No, és això. Fixi's que quan el senyor Turmó parlava, vostès el que volen és privatitzar. L'altre dia agafem i diem, hi ha un servei públic, que és el de transport públic, que el proveirà íntegrament una empresa privada. Ja estava privatitzat. Això no és privatització. Ja estava privatitzat. És dolent, és intrínsecament malvat. Estava privatitzat. O el servei, diguem-ne, quan es va a la mútua, quan hi ha ciutadans de Terrassa que van a la mútua. La mútua, que jo sàpiga, diguem-ne, no és una organització de caràcter públic, però proveeix un servei públic. Amb un concert públic. Proveeix un servei públic, però vostè la seva obsessió és, amb la mesura que és de titularitat pública, ja es poden garantir, diguem-ne, els efectes positius. No, evolucionin, avancin una miqueta, Europa i el món ha canviat, l'important és garantir el servei públic, independentment de qui ho proveeix, però l'important és garantir aquest servei públic. Primer element. Segon element, en el cas de Sumatesa tenim un problema greu, que hi ha una part molt important dels lloguers que, insisteixo, estan per sobre el preu de mercat, bàsicament perquè si no fos així no es pot fer front a les hipoteques que té la Societat Municipal d'Habitatge. I per tant, aquesta pretesa finalitat pública, que és ajudar les famílies que no tenen la possibilitat d'accedir a un habitatge amb condicions favorables, el nostre instrument no ho pot garantir. Però vostès diuen, aquí fa la sensació que van a protegir els interessos de l'Ajuntament, que no, en aquest cas, els interessos públics o de l'Ajuntament, que en aquest cas no són els interessos dels ciutadans i les ciutadanes de Terrassa. Aquest és el problema de fons. Qui són els que tenen a partir d'aquí els habitatges de la societat? Tenim una auditoria que ens diu, vostès van molt mal orientats, l'estratègia que segueixen no ens porta enlloc, i aquí hi ha dues opcions possibles. Una primera és aquesta resignació, no sé si és cristiana o no, la que ens apuntava el senyor Amadeu Aguado. Continuem, nosaltres anem negociant. Qui està entusiasmat amb la decisió que va prendre l'Ajuntament de Terrassa el dijous passat són les entitats financeres. Qui es beneficia bàsicament d'aquesta actitud temorenca són les entitats financeres. Què els diem? Fem-ho plegats
y cambiamos la estrategia de negociación. Nosotros les hemos ofert una alternativa, pero es que ustedes, esta alternativa, están absolutamente tancats en una estrategia que no nos porta enlloc. Y ahora hemos comenzado en una fase del debate, que es esta fase de bucle, porque anem utilizando los mismos, y la actitud es absolutamente tancada. Y darrera cuestión, yo afirmo en toda rotundidad, y así lo hemos explicado, y así lo hemos defensado, y así nos hemos asesorado, que no es perd la condición de habitatge protegit. Y esta es la clau de todo plegat. Pero en estos momentos, esta condición de habitatge protegit ens serveix de ben poc. Ens serveix de ben poc. ¿Por qué? Diguem-ne, porque en el mercat lliure pots aconseguir lloguers molt més barats dels que ofereix l'Ajuntament. És cert això que denuncia el senyor Rubio? Això de que estan per sobre els preus del mercat lliure o no? Miri, jo recomanaria al senyor Rull que estigués un matí... Probablement, i per això anirem a bonificar-los. I per això anirem a traspassar diner. Que es traspassés per l'oficina d'atenció a l'habitatge. I això és un reglament que va aprovar Convergència i Unió i que va aprovar el Partit Popular. I que ara estan qüestionant. Que es passés per l'oficina d'atenció a l'habitatge del senyor Rull. Fent-ho diferent, podem aconseguir incorporar més habitatges a preus més competitius, que això és, al final, el que es pretén. Els elements... Em puc posar tres sobre la taula i simples perquè siguin entenedors. Primer, que s'aporti de quina manera diferent de la que estem negociant amb els bancs, Convergència i Unió i el Partit Popular negociarien aquest deute, perquè si no el senyor Rull està dient tamorencs i resignats cristians a totes aquelles famílies que alhora també estan renegociant aquella impossibilitat de pagament de la hipoteca. És un plantejament sofista i demagòg. Diu, vostè té uns lloguers per sobre de la mitjana. Escolti, són lloguers fets amb aquests habitatges en temps que tenien evidentment unes tarifes, però escolti, precisament aquí estem per protegir. Vostè sap quants lloguers aquests es renegocien? El banc ho faria, això? Qualsevol empresa que no fos una societat municipal d'habitatge renegociaria els preus dels lloguers? La bossa que hi ha de la pròpia societat municipal d'habitatge per destinar en aquelles mediacions que fem precisament amb els bancs, hi seria? Escolti, no faci demagògia, vostè porta en l'àmbit econòmic, ho porta però no porta la solució, ens porta a davant de la porta del banc, ens l'obre la porta i diu, escolti, ja s'ho faran, quan nosaltres ja estem a dins del banc, fa dies que parlem i vostès no ens aporten en aquella taula la solució. Amb un èxit perfectament descriptible. L'objectiu és política social d'habitatge, preservar el patrimoni en vivenda que pertany a tota la ciutadania de Terrassa i que en temps difícils els més necessitats se n'han de beneficiar. Aquest és l'objectiu i no ho perdrem. Amb la seva política, amb els seus consells, amb les seves coses que no diuen però que intueixen però que no sabem quines són, potser ho perdríem perquè estaríem indefinits i no haguéssim aixugat aquest deute. És una irresponsabilitat. Vostè està posant l'exemple de la Comunitat de Madrid. Un tercer que m'agradaria posar. Es parla ara, i no té res a veure, o sí, amb el tema de l'habitatge, de la privatització, l'externalització, amb el tema dels autobusos. Sí, aquí Convergència i Unió i el Partit Popular han aprofitat un canvi de concessió perquè tocaven en el temps per dir que estem privatitzant, quan realment continuem amb el mateix tipus, model de gestió que teníem, que és externalitzar un servei amb aportació municipal per garantir que el servei públic funciona. En aquest cas, permeti-me una mica la comparança, parlen de privatització quan estem externalitzant, és a dir, ¿por qué hablamos de amor cuando queremos decir sexo? I és el que volen practicar en aquest sentit, Convergència i Unió i el Partit Popular. Però això és dolent, el que han fet, externalitzar, és dolent? No. Home, Iniciativa per ells és una heretgia màxima, vol dir privatitzar, cosa sòrdida... Si hem valorat precisament el canvi en relació a... el model de concessió que serà el transport públic, és perquè partíem d'un concurs d'iniciatives de l'any 89 que des del nostre punt de vista, i aquí ja parlo d'un històric que jo ja vaig heredar des del punt de vista argumentari, estava com a mínim viciat o que plantejava dubtes. Per tant, nosaltres benvingut que ara es faci de nou, perquè això vol dir que en principi, i estarem a sobre, es farà bé. Dos o tres qüestions molt ràpides. Una, el model societari com a instrument sembla que per l'esquerra, així s'ha dit, és com una justificació perquè s'hi puguin perdre diners, això mai, els diners són dels ciutadans. El que està dient és molt greu, no? Vostè està dient és molt greu. Vostè està dient que és una societat... Vostè forma part de moltes societats municipals, aprova els comptes... En aquests moments de cap, i el que és molt important... No, jo no, jo com a... En aquests moments no estic de cap Consell d'Administració. Foment de Terrassa, què és? El que s'ha deixat molt clar. Formen part o no formen part del Consell d'Administració? Es podem estar en Consell d'Administració, però la responsabilitat de la gestió, i no enganyin la ciutadania, no és del Consell d'Administració.
es de l'equip de govern o de las personas de l'equip de govern. Sí, y em sumateix exactamente igual. Y quan nosaltres hem votat alguna decisió, en el tema de sumateix, las principales importantes son las que han anat a aplicar, que abans feia referència, que en un moment, per la situació que se'ns plantejava i per la necessitat de prendre una decisió extraordinària perquè era necessària per la seva viabilitat, vam fer un acte de lleialtat amb l'equip de govern que després no trasllada, perquè el que ens estan demanant són actes de lleialtat constant quan entenem que s'estan equivocant o que hi ha alternatives. Jo torno a insistir, és viable l'empresa? Aquesta seria la pregunta número 1. Si em diuen sí, és viable, a quin cost? Aquesta seria la pregunta número 2. I a quin cost, és a dir... Polítiques socials no són inviables. Perdoni'm, vostè m'està dient que són inviables. És a qualsevol cost, és viable. M'està dient que l'Ajuntament de Terrassa, per tant, és tota la ciutadania ha d'abocar 50 milions d'euros. Aquesta frase, senyor Aguado, passarà als anals de la història. Tant de bo l'apliquessin al govern de la Generalitat. És brutal. No es parlaríem de retallades, perquè vostès la pregunta és, amb aquestes mesures solucionem definitivament el problema de la societat? No. Ja li he dit. Quants milions més s'hauran de portar des de l'Ajuntament? Ja li he dit. Quants milions més? Ja li he dit. Ara, ens sembla de més risc i més irresponsable. Però si no s'ha explorat. Perdoni. L'únic que s'està explorant és condonar, explorem altres mesures. Vostès pensen que no hem anat a taules negociadores amb diferents nivells de responsabilitat de l'entitat financera. El que jo estic veient cada cop és que amb l'activitat negociadora el banc guanya. Jo hi estic dient, solucionem realment el problema? No. En el context en què estem, el mercat, es venen habitatges des de la pròpia ciutat, poquíssims, com qualsevol altra promotora. Poquíssims. Quants? Poquíssims. No, poquíssims, poquíssims. Igual ningú, o dos, o tres, o un. És igual, poquíssims. Vol dir que això genera la possibilitat de tornar el crèdit hipotecari? No. Ara, el que en aquests moments, amb un exercici de responsabilitat del govern de la ciutat, és el que no està disposat a perdre un patrimoni, per tant, ens donem un marge més llarg de temps per poder intentar equilibrar econòmicament la societat i per tant... Portem anys així. No, perdoni, anys no. Des que prenem mesures extraordinàries... Des de la caiguda de la bombolla. I vaig a la part de privatització que tant li encanta... Bueno, és que ara han descobert no sé què Convergència i Unió. Mira, escolti'm, li vaig a fer preguntes, només em contesti sí o no. El servei de l'enllumenat públic en aquesta ciutat està privatitzat? Està externalitzat, sí o no? Sí, no, no, digui'm sí o no. Digui'm sí o no. El servei, perdoni, el servei de neteja de la totalitat dels equipaments públics, municipals, és una concessió externalitzat, sí o no? Sí o no? El servei de la mina pública, d'aigües, etcètera, hi ha una concessió, sí o no? I és dolent això? Perdoni, jo no li estic dient que és dolent. Però vostè acusava de privatització. No, però és que vaig a l'altra part. Ara, jo com a administració pública i el servei de transport públic és una concessió, mixta, on hi havia fins ara una participació del 20% en el Consell d'Administració de Temesa. Per tant, ja hi havia una gestió privada. I aquí es fa una opció d'intentar evitar riscos i, per tant, donar un pas enrere amb aquest 20%. És fantàstic. Amb aquest 20%. Però, escolti'm, jo... No, en què és inaudit? És inaudit que vostès van amb la línia aquesta de... No, és que ara li anirà a la part... Quan hi ha un canvi de model de gestió en qualsevol àmbit... A vostè això li va bé. A vostè no li estic dient res. Què s'està inventant? No li estic dient res, senyor. No, però ho està dient a la gestió municipal. Li estic dient amb ell. Li estic dient a iniciativa. Li estic dient a iniciativa que es posen el tema d'acusar els altres de privatitzar. Jo el que li estic explicant és que el món canvia, que l'important és garantir el servei públic independentment de qui proveixi aquest servei públic. I on em porta això? Però abans hi he posat un exemple, senyor Rull, abans hi he posat un exemple simpàtic. Li he posat exemples. Amb el tema d'externalitzar. Estic parlant amb el senyor... I senyor Rull, li he dit l'exemple de l'enllumenat, l'exemple de la neteja, l'exemple del menjador, etcètera, etcètera. M'ha vist a mi aixecar vostè en algun moment el dit i dir, escoltin, que no... Ara, vostè sí que han aixecat el dit en el ple municipal i han dit, privatitzin Ecoequip. Expliquin això també als treballadors d'Ecoequip perquè la gestió serà més eficient, etcètera, etcètera. Aquí, en aquesta ciutat, va haver-hi un intent d'entrada amb el tema funerària, quan el Partit Popular va alliberar... No estem plantejant això. Funespanya... Ens hauríem de remuntar molt... I vam acordar per unanimitat que no volíem que Funespanya actués de Terrassa. El que no li acceptaria mai és que des de la gestió de lo públic, l'administració pública ha de fer sempre una gestió pel servei públic seus.
I ara li poso exemples també. Vostès des d'aquesta òptica fan, o sigui, s'aparten de responsabilitats en el tema del cofinançament d'escoles, d'escoles de música, d'escoles bressols, o entren en vies de finançament, en vies d'aportació econòmica a escoles privades, ja no dic concertades, a escoles privades, que a més segreguen, escoles lligades a l'Opus i tal. Això és propi d'una administració pública? Hauria de ser d'aquesta manera? No, jo ja sé que el seu objectiu seria retirar el concert a l'escola Pia, retirar el concert a la cultura pràctica, retirar el concert a la BET, retirar el concert a les escoles concertades. Hi ha parts de la llei d'educació... O no és bo? Doncs no, jo el que li dic és que hi ha un servei... Està portant a una lectura... Si de vostè depengués la mútua de Terrassa com a... Hi ha un concert d'un servei, és el sistema, no és el sistema. Aquesta és la diferència entre vostè i nosaltres. El que fan amb la seva política, les escoles de música, és que l'aposta fonamental des del públic hauria de ser pels instruments públics. I vostè aquí ara està fent una demagògia barata, que ni se la creu, ni se la creu. Està parlant més de cara a la càmera que no el que pensa realment. I aquesta és la diferència. No siguin fariseus, senyor Pérez. Aquest tema jo ho aplicaria més a vostè mateixos. No, bàsicament no. Sí, és veritat. Sí, és veritat què? Sí, no, justifiquin el perquè hi ha 23 milions d'euros que s'aporten a les escoles privades. Privades, no concertades. Justifiqui-m'ho vostè quan governava, perquè aportaven 23 milions a les escoles privades. No. Vostè no havia format part del govern. Expliqui-m'ho vostè. Sap per què? Perquè hi ha una llei, que és una llei que va ser aprovada amb una amplíssima majoria en el Parlament de Catalunya, que així ho estableix, primer element. La llei d'educació de Catalunya. La llei d'educació de Catalunya. I és una llei que va ser votada pel PSC, és una llei que va ser votada per Esquerra Republicana i és una llei que va ser votada per Convergència i Unió. Primer element. Segon, respecte de l'època que vostès governaven la Generalitat de Catalunya, els concerts no s'han augmentat, al contrari. S'han reduït respecte a aquestes escoles que vostè diu que són d'elit. La pregunta és, per què a la seva època era una qüestió acceptable, quan vostès governaven, quan tenien consellers, quan el senyor Saura estava en el govern de la Generalitat, i ara és una cosa absolutament terrible. Per què? Expliqui'm la diferència. Expliqui'm la diferència entre una situació i l'altra situació. La població escolar de Catalunya s'ha incrementat, el nombre de professors són menys, etcètera. Senyor Pérez, jo el que intento explicar és que, en el fons, vostè quan em deia enllumenat públic, vostè quan em deia clavegueram, estem utilitzant uns conceptes que són absolutament lògics i sensats, però vostès quan volen espantar la gent utilitzen sempre, no, aquests el que volen és privatitzar el servei, i amb l'utilització del concepte privatització el que intenten és portar errors a la gent. L'altre dia, amb el que es va fer a TMS, nosaltres hi vam votar a favor perquè no hi veiem cap mena de dificultat, però si hagués estat al revés, que nosaltres haguéssim estat governant Terrassa i haguéssim renunciat a aquest percentatge, vostès ho haguessin utilitzat com sempre fan a tot arreu. Jo no, al Parlament de Catalunya els sento cada dia, l'espantall de la privatització. Això va en contra de l'interès general, i el que li estem dient és, quan la gent de Terrassa va a la Mútua de Terrassa, els caps gestionats a la Mútua de Terrassa, que és una entitat privada, diguem-ne, el servei no és pitjor que el que es proveeix al cap Antoni Creus, que és de titularitat estrictament pública, perquè l'important és el servei públic, independentment de qui proveeix aquest servei. I aquest és el debat que jo he intentat obrir aquí. Per tant, no sigui ideològica. Jo em quedo amb una frase del senyor Rull, que diu, l'important és el servei públic. Tant de bo les polítiques que estan fent des de la Generalitat al seu partit apliquin aquesta frase que vostè acaba de dir. I com que ho volem fer millor, volem la plena sobirania d'aquest país. I concretament, com que ha parlat de sanitat, també en sanitat, o és que no està passant res. O el Partit Popular amb la seva responsabilitat. Justament perquè està passant estem defensant el que defensem. De manera molt breu, perquè són debats que s'han reproduït tant al ple com en comissions, i abans feia referència al senyor Rull que s'arribava un moment de bucle, i és cert, perquè jo a més estic a la Comissió Política d'Habitatge i en el seu moment estava al Consell d'Administració d'Habitatge, i realment sí, és com un no sortir-nos, arribem a un punt que jo per intentar clarificar és... El senyor Manuel Pérez ho ha dit clar, diu, amb aquestes operacions no es garanteix, no solventa la situació. Li repeteixo literalment, vostè ha fet aquesta pregunta, i jo li dic, amb aquestes mesures es soluciona definitivament el problema? Estem fora de temps. Em diu que no, llavors l'altra qüestió és quants milions ens acabarà costant.
Molt bé, doncs, avui aquest programa Debat Obert ha volgut tractar el tema que va centrar en bona part també el ple d'aquest mes de setembre, un dels que ha tingut més ressò, que és aquesta delicada situació de la Societat Municipal d'Habitatge. Som conscients que era un tema complex, però és un tema interessant i que té una plasmació pràctica en la vida quotidiana de moltes famílies. Per això no l'hem volgut pas defugir. Ha estat un debat intens, però també creiem que ha estat enriquidor i clarificador, de manera que els donem moltíssim les gràcies perquè ens hagin acompanyat avui i ens hagin exposat les seves idees. Fins una altra. I gràcies a tots vostès també per la seva atenció.